Lluita! Lluita! Mitjançant l'estat espanyol ens ha ficat la moto a la vida i ningú va aconseguir que ens la lleve per els mots. Davant d'això sols caben dos postures: o aguantem xafats segles dels segles o lluitem per alliberar-nos d'ella. Ànim a organitzar-se i a pelear! Pobres del món han d'assumir que tenen els camins i han de sortir un llença que ens porta a la destrucció, fent de la por una obsessió. L'altre és el camí de la llibertat, on la nata és tot de la veritat. Les pobres del món